Clar, jo deia que si als nostres terminals ja ens podem tornar ximples, quan un entra al Saló Mundial de Telefonia Mòbil també has d'agafar aire, per entendre's, una mica, perquè també t'hi pots perdre. És esgotador. Com que has fet feina... És esgotador, però deixem que us digui que del que veiem hi ha 2 o 3 coses que em semblaven interessants. Segurament van venir aquests senyors a Barcelona com el Zuckerberg pel pernil, però a banda d'això, això de que si ens molesta el mobile i de si és la millor aplicació en el congrés més important d'aquest tema, jo crec que ara mateix, no sé si l'Adrià potser ja estarà d'acord o no, però el mobile és el congrés més important del món. Sí, i tant. Perquè avui en dia tot passa per aquí. Qualsevol, tinguis una empresa de lloguer de cotxes, de bugaderia o del que vulguis, vols passar per aquí. I per tant això passa al mobile. I de fet ho notes quan hi vas, que cada cop la discussió ja no és tant amb l'aplicació o amb el dispositiu, sinó amb el volum de negoci, amb com es trobarà el negoci, amb empreses que volen ajudar-te a fer-te créixer. Vull dir que hi ha un negoci que és impressionant i realment és un congrés apassionant de veure. Jo te n'he portat algunes d'aplicacions que em semblen interessants. Hi ha una que he volgut portar que té molt a veure amb la de l'Adrià perquè és la que va guanyar els Mobile Premier Awards de l'any passat. Em sembla que és una aplicació molt interessant i molt beneficiosa per la gent, perquè es diu Social Diabetes, i és una aplicació perquè tothom que pateixi diabetes, com el Víctor, que era la persona que la va desenvolupar, doncs ho tingui més fàcil. En aquest cas, qualsevol persona que pateixi diabetes del tipus 1, 2 o de la gestacional, la poden fer servir i els pot ajudar. Com funciona? Molt fàcil. Els diabètics tenen els glucòmetres, amb els quals mesuren el nivell de glucosa que tenen, i per evitar hipoglucèmies han de controlar el que mengen i el que deixen de menjar, ja sigui per tema d'hidrats, ja sigui pel nivell de sucre en sang i tot això. Aquesta aplicació, quan tu li dius el que et diu el glucòmetre, t'explica què has de menjar o com t'has de comportar o quanta insulina t'has de posar per fer una vida normal. I a més t'avisa quan t'has de tornar a punxar, t'avisa si tu canvies el menú o vols menjar d'una forma normal o diferent al que tenies previst. És el teu ordinador personal de vida. I et va dient com ho has de fer. Per tant, pels diabètics aquesta és una aplicació que a mi em sembla molt interessant. Una altra. Aquesta és la de l'any passat. Anem a una altra que competia contra l'Adrià. En vam repassar un parell aquí. Jo ja m'he fet molt fan del Cook Booth. Sí? Sí, he posat un parell de receptes. Vaig posar una fideuà. Si vols una bona fideuà, has de estem de buscar, no? T'ho puc dir a tu. Sí, tens el molt arriscat això que has dit, saps que has començat a deixar comentaris i més val que hagis repassat molt bé els passos, Pipo? Surt bé. Però n'hi ha una altra que es va presentar que es diu Good Job. En temps de crisi, cada cop hi ha més gent, en molts casos freelance o gent que són professionals independents, autònoms, que volen oferir les seves possibilitats o el que saben fer a nivell professional i ho fan amb aquesta aplicació. Aquesta aplicació és una aplicació interessant perquè el que fa és geolocalitzar-te i oferir als teus veïns, i ara us l'ensenyaré al mòbil, però oferir a tothom que vulgui professionals de diferent tipus, pots buscar, filtrar-los de diferents, per ciutats, per professions, etc. Jo ara mateix en el meu mòbil acabo de fer una cerca i em diu una mica la gent que s'ha registrat en les darreres hores, etc. Hi ha des d'assistent hogar, una babysitter, un auxiliar d'infermeria, que si per exemple cliquéssim en aquesta auxiliar ens surt que cobra 8 euros l'hora, algunes fotos d'ella treballant, podem valorar-la, és a dir, podem veure si d'altres ja han valorat la seva feina, si els han ajudat. És una manera d'oferir el nostre coneixement i el nostre temps per fer una feina? Sí, però sobretot és una manera de veure com els altres també han tingut aquesta experiència i l'han valorat. És a dir, allò que sempre fem de dir, escolta'm, teniu algun instal·lador de confiança, teniu algun el que sigui, un manyac de confiança, sí, doncs jo en tinc un que va venir i és fantàstic, doncs aquest. No busques per pàgines grogues habitualment, ho busques així. Doncs aquesta aplicació el que et dona és això. I a més, pots buscar pel mapa, intentar trobar en el teu radi de proximitat quins professionals hi ha que et puguin servir pel que tu necessites. Més que res que si tens una urgència a vegades. És molt còmode. Més val que t'arribin de prop, no? Perquè segons com el pots trobar i no saps d'on et venen. Efectivament, ara potser no el troba perquè el plató diguéssim... Són benvinguts, vinguin d'on vinguin, eh? Jo una vegada em vaig quedar amb les claus allò que has de trucar perquè et vinguin a obrir. Van haver de venir de Barcelona a casa meva a obrir-me. Van trigar una estona, però benvinguts, m'entens? Ja em vaig quedar al carrer i... Però ara amb aquesta aplicació, doncs... Podríem haver vingut 18 vegades des de Barcelona, cap problema. Amb el que m'han cobrat estalviarem la pegatina aquella horrible que tenim a l'Interfono, que jo intento treure sempre, Pipo, gràcies. Sí, això estaria molt bé.
És espantós. És horrorós, queda mugre sempre. Per tant, fora pegatines i a l'app del Pipo. Sí, hauríem de penjar tots aquests que posen les enganxines perquè és terrible, tot el dia, i cada dia una altra nova. Hi ha ajuntaments que tenen cruada amb això. Carrega el mapa o no carrega? Sí, l'ha carregat. L'aplicació et diu una mica l'oferta que hi ha. És evident que encara no hi ha moltíssima oferta, perquè està tot just començant. A Madrid, són uns empresaris a Madrid, va començar més fort, però això és molt fàcil. Quants més ofereixin, més en buscaran. Vull dir, això és el mateix d'Amazon, d'eBay, de totes aquestes aplicacions. WashRocks, aquesta m'agrada molt. És una aplicació que ha estat, juntament amb el Mobile, el 4 Years From Now, que és un congrés, diguéssim, el congrés germà petit del Mobile, i sobretot el que es dedica a les startups, als emprenedors, a la gent que té ganes de fer coses noves. Potser l'Adrià s'hi ha passat perquè jo crec que és on hi ha les idees bones, diguéssim. Al Mobile moltes vegades hi ha només maquinetes i negoci, però ja hi ha idees molt bones. Doncs bé, aquest de WashRocks és la teva bugaderia a casa amb 48 hores. És molt fàcil. En aquesta aplicació tu pots dir-li el tipus de roba que vols enviar, et diuen que la primera te la faran gratuïtament, i a més, bé, tries. Si vols un abric, si vols et diuen els preus, on tens la casa, on tens la feina, on t'ho han de deixar. Ells t'ho venen, la idea és que t'ho recullen. On tu diguis, t'ho renten i t'ho tornen net. On tu diguis, en menys de 48 hores, i tu pots fer un seguiment de com està. Diguéssim, la teva comanda, en quin punt està. Sempre pots seguir-ho. És còmode, en un minut has fet l'encàrrec i en menys de 48 hores ho tens a casa net, per un preu, a més amb garantia, evidentment. Està bé, és una aplicació que em sembla molt interessant. I la primera és gratis, la primera que ho fas? La primera és gratis, sí, la primera és gratis. Hi ha un codi promocional pels primers, no me'n recordo si són 10.000 o pels primers no sé quants, però és gratuïta i és molt interessant. I l'última? Última. Jo crec que és la més arriscada de totes les que has portat fins ara. A mi m'agrada molt. Com a mínim però s'hi ha de confiar molt, Tu explica-ho. A mi m'agrada molt. Aquesta és una que també aquests dies se n'ha parlat. Es diu Yomando. L'aplicació és aquesta que ara veureu aquí. Yomando està per iPhone i per Android. Totes les que avui hem dit estan per iPhone i per Android. I és una aplicació que el que intenta és suplir el teu comandament a distància, amb aquest que obrim el pàrquing de casa o qualsevol porta automatitzada, barrera automatitzada i demés, per al mòbil. A mi em sembla una aplicació interessant, l'han fet uns joves a Barcelona, i em sembla interessant perquè l'únic que necessites és que et vinguin a instal·lar un petit dispositiu que va amb aquesta aplicació, que és l'IOBox, que costa l'aparell en si costa uns 200 euros, tinguis el pàrquing de la mida que tinguis, és a dir, que si tens una comunitat de veïns o un pàrquing de 3.000 places o de 200 costa el mateix, va a cada barrera o a cada porta, molts ports també l'estan posant, algunes infraestructures, diguéssim, municipals, aquestes pilones que pugen i baixen també n'han fet proves i ja l'estan instal·lant, i l'avantatge és que a diferència d'aquests comandaments que per començar et costen 20 o 30 euros cadascun que facis, o 40, efectivament, ells diuen sempre 40, jo he pensat, potser exageren, però és veritat que costen 40, doncs és la publicitat que ells fan. L'experiència que he tingut jo, doncs ells et diuen és una cosa municipal. Ells et diuen que al voltant d'uns 3 euros l'any, entre 3, 4, en funció de si ets empresa particular o el que sigui, 3, 4, tens aquesta aplicació i aquest servei, és l'únic que has de pagar, els 3 euros o 4 de manteniment i la instal·lació inicial. La instal·lació, però l'avantatge és que tu amb aquest comandament obres el que sigui i no només això, pots saber qui ha entrat, qui ha sortit. Pots dir, dels meus treballadors, tu pots entrar els dilluns, dimecres i divendres i tu els dimarts i dijous, i a partir d'aquestes hores ja no et pot funcionar. I no només això, sé qui ha entrat i qui ha deixat d'entrar, sé les hores que ha entrat i no. Ve la meva cosina de Girona, espera't, t'envio el codi perquè puguis entrar. Tens autorització per entrar en el meu pàrquing sense que jo m'hagi de desplaçar. És molt còmode, a mi em sembla que està molt bé. Yomando, si ho volen ho proven, l'aplicació existeix. Sí, però si perds o has de tenir el mòbil. Si et quedes sense bateria, no entres aquest dia. Però l'endemà, a la que et baixis la teva aplicació, tu tens el teu login i password igual que amb el teu email. Però si posem per casa, troben el mòbil, poden entrar en el teu pàrquing. Bloqueges el teu usuari. És fàcil i és còmode, vull dir, està molt bé. Són algunes de les aplicacions que hem conegut al llarg d'aquesta setmana. Avui acaba aquest saló de telefonia mòbil, saló mundial. S'ha fet durant 4 dies a la ciutat. A partir de les 9 en farem un repàs perquè, evidentment, les persones que hi han participat, més enllà de la controvèrsia, les crítiques, la polèmica que hi ha hagut, n'estan absolutament satisfets. Si parlaven de 90.000 persones que hi passarien inicialment, al final estàvem parlant de 93.000 i, per tant, tanquen una edició molt bona i una dècada que, en principi, els fa pensar que la vida que ha de tenir fins al 2018, com a mínim, que és el que hi ha pactat ara a la ciutat de Barcelona, hauria d'estar garantida. Sembla que hauria d'estar garantida. Hem d'anar a la publicitat uns minuts. Quan tornem ens acompanya el Xavier Carol. Xavier, com estem? Bona tarda. Saben que s'ha fet un estudi que assegura que la pol·lució afecta a la memòria,
l'estudi s'ha fet en escoles de la ciutat de Barcelona i s'ha comprovat que aquells nens que van a escoles en zones on hi ha més contaminació que en d'altres tenen més problemes de desenvolupament cognitiu. Hem de fer un volt pel Museu Nacional d'Art de Catalunya perquè ens acompanya l'Artur Ramon amb aquest llibre i amb una proposta molt interessant i tenim ganes de saber què estan responent a la pregunta del dia, que és la següent. Vols que la final de Copa es jugui al Santiago Bernabéu? Després de la publicitat abordem també aquesta qüestió en temps de tertúlia esportiva. 7 minuts i som aquí.